Nou canvi de timó a la regulació de lloguer temporal i d'habitacions. Avui, en principi, s'havia de votar aquesta llei al Parlament i aprovar-se, però finalment Junts i PP han portat aquesta llei a la Comissió Estatutària, endarrerint com a mínim 30 dies aproximadament l'aprovació d'aquesta llei. Així que tenim un nou capítol de qui dia regula, el mercat estrangula. Què farem de la gent que ve a estudiar màsters o seminaris de menys d'un any? O de professionals que venen a treballar durant un temps específic? O de persones que venen per tractaments mèdics a la ciutat? Aquesta gent busca un pis de temporada, un pis que estigui totalment equipat, amoblat i preparat per entrar a viure. No busquen un pis per quedar-se tota la vida. I el que vol fer aquesta llei és destrossar-lo i carregar-se el lloguer de temporada perquè consideren que tots els lloguers de temporada són un frau. Últimament en política, tot el que sona a lloguer i a mercat és dolent. Així que millor regular, sense parlar ni amb els professionals del sector ni amb els propietaris. Què pot sortir malament? Les lleis fetes a correcuita, sense debat real ni consultes tècniques especialistes, estan condemnades al fracàs. I tu què en penses de tot això? Deixeu-m'ho comentaris.